de vida, 100 años de historia. ¿Qué os voy a decir? He venido al sitio más emblemático de mi vida, al sitio donde realmente me ha dado la posibilidad de inmediatamente ir a hacer aquella gran hazaña que hemos hecho de poder subir a primera división. Me brindaste la oportunidad, pero todo ha sido de este estadio. Y hoy quería homenajearos, estar presente con vosotros, con todo mi equipo, con toda mi energía desde aquí, desde el sitio más emblemático de mi vida, de mi carrera deportiva, y hacerlos partícipes con los 100 años de la Unión Esportiva Figueras. Felicidades para todos, gracias por haberme dado tanto Figueras, y me voy a dar vuelta, pero vuelta hacia aquellos que me ovacionaron durante tantos años. Esta era mi portería, este era mi sitio. Mi otro sitio lo fue Figueras. Muchísimas gracias. Ja l'ho. Deixeu-me que us digui que semblava que estigués a l'estadi, perquè se sentia un vent, no era tramuntana. Està gravat a l'Atlàntico, es gira i dona l'esquena a la càmera i es veu la porteria. Bé, us hem posat el so perquè eren aquests 50 segons, jo repeteixo, ha dit de manera reiterada que em sap molt greu per aquests dos fets, el primer que sé avui aquí, i veig moltes cares conegudes, veig moltes cares que fa molts anys que segueixen a la Unió Esportiva Figueres, i el que farem és escoltar què diuen els místers que han estat els grans culpables que hagin arribat en aquest moment. I començarem, els hem col·locat, m'he permès la llibertat de col·locar-los així, volíem que el mig i més el més d'edat, i hi havia un dubte si... Està bé, míster. A qui li tocaven al mig, Jordi? Sí? Jo crec que sí. Però els he posat cronològicament. José és més jove. Més jove que tu. I tant. Míster, Jordi, vas estar en diferents etapes a Figueres. Un moment. Bon dia, perdoneu. I perdoneu pel retard. Però és que em fa que a la sortida segueix sent una merda. I aparcar a Figueres segueix sent una delícia. Vas arribar a Figueres l'any 79. Correcte. Vas estar en 3 etapes. D'una suposo que no deus guardar gaire bon record, que va ser la darrera, però n'hi ha una que tens records que aquests dies has anat explicant en els que t'han volgut trucar per recordar una mica com va ser aquella brillant temporada i aquell 18 de juny del 1983. Imagineu-vos allà els anys que han passat. Què recordes d'aquell pas per Figueres? Jo, a part de l'ascens, jo vaig gaudir moltíssim de la primera temporada. Em vaig arribar. Vaig substituir a Emilio Leco en poques jornades. Per cert, Emilio Leco acabava de fer una brillant temporada a la Copa del Rei. Va ser l'any anterior que es van carregar l'Hèrcules, quin és l'últim perquè he portat, el Racing, el Burgos van caure per penals, i tu venies substituït. Jo venia amb el carnet d'entrenador, és que ho faré encara. M'havia entrenat a 2 equips de segona regional, però el nacional me l'acabaven de donar. Era un pipiolo, jo aquí, no? Però em vaig identificar plenament amb aquella plantilla. Era una plantilla plena de gent molt maca de la terra i a part d'això, doncs, en una categoria impressionant. Impressionant. No tinc més que dir en el sentit que a més vaig haver de gestionar, clar, molts dels jugadors que hi havia en aquella època, en aquell any, el 79-80, eren més grans que jo. Jo tenia 32 anys. I per tant, doncs, va ser una cosa bastant complexa, però vam tirar endavant, a més em van entendre perfectament. Vam fer un futbol escandalós per mi. Vaig disfrutar com un vedell, veritat. Va poder tercers. Sí, però és que, mira, si em permets explico una anècdota, no? Imagina't si en el Far, recordat Far, el camp antic, s'omplia que a la segona volta que anàvem a casa fèiem un futbol magnífic. Possiblement a fora no ho feia tant bé, però a casa era una meravella, de veritat. Doncs que, si us en recordeu, i tinc una anècdota, va dir que va venir el Reus, que anava dels primers i tal, i a la segona volta ja
I la gent doncs, arribava una mica tard sempre al far, no? I hi ha fotografies, no sé si d'això, però em van explicar de bona mà que havien passat 20 minuts i la gent encara intentava entrar al camp i no podia perquè hi havia moltes cues. Però és que anàvem 4-0 en 20 minuts i el Reus estava per davant nostre. O sigui, va ser, aquell partit va ser inenarrable, la veritat. O sigui, a més guardo com records, després explicaré coses anècdotes dels jugadors, no? Però aquell va ser l'entresalt una miqueta. Després, quan vaig tornar aquí, el 82-83... Per què vas tornar? Per què vas voler tornar tu mateix? Què et va portar a tornar? Em va portar a tornar que la directiva, quan vaig acabar el 79-80, no em va recular. Per què? Doncs perquè ells, al cap de 6 o 7 partits de jo estar aquí, em van proposar la renovació. I jo vaig dir, bueno, esperem, hi ha temps, no? Per parlar-ne, tranquils, parlem cap a final de temporada, esperem aviam com va la història, tal i qual, no? I el cert és que em van dir que no, s'ho havien pensat més, que millor, i que no, ja tenien contratat a Josep Seguer. Llavors allò vaig quedar parat. Quan vaig anar a Gramenet, vaig anar a Canovelles i després em van venir a buscar. I bé, quan doncs aquella temporada, alguna de la gent que tenia ja el 79-80 per edat va haver de plegar, però vam fer un equip molt maco. Possiblement no amb la qualitat de futbol que es va veure el 79-80, però va ser un equip que es va adaptar molt bé, no solament a la tercera divisió, anàvem bastant sobradets, i vam quedar empatats amb el Olot, vam quedar primers i ens van guanyar a més per un gol de diferència amb el gol de Beraix. Però bé, després, doncs, l'explicació, suposo ho diràs tu, l'eliminatòria de la cultural amb la cultura, el bon feeling, el bon rotllo que vam tenir amb la gent d'aquella, quan va venir aquí, van venir un munt de socis i vam fer una festa, us recordeu, allà a Paralada, vam fer una festa. Va ser entranyable, les dues aficions, no? Bueno, obligatòriament els havíem de guanyar, no? Vam guanyar 0-1, vam guanyar 3-1, i després ens va tocar el pitjor que ens podia tocar, el Sevilla Atlètic. Era un equipàs, era el pitjor, o sigui, l'equip més poderós, no? Aquí vam guanyar 3-2, amb un penal que els hi van assenyalar més que doctors, allà vam empatar amb un penal més que doctors, també els hi van donar, i vam patir molt bé, i tindrem temps d'explicar alguna anècdota de la final, però allò va ser maquíssim, perquè era la primera vegada que el Figueres estava a segona B. Per tant, es va crear una inèrcia, una corrent d'anar cap amunt, de sentir-se com una ciutat molt important dins d'Espanya. Penseu que després anàvem a la segona divisió, on vaig estar, anàvem cap a Andalusia, ens havíem de parar pobles a dinar o el que fos, i no sabien en principi on estava Girona, però sabien on estava Figueres. No, és veritat, sí. Sabien on estava Figueres pel futbol i pel club que havia posat a sobre. Estem parlant del 18 de juny del 1983. M'enrotllo massa, no? No, estem aturats en el 83. Tu, d'aquella plantilla, destacaries algun nom en concret? Sempre en el vestidor hi ha un o dos jugadors que són els que aglutinen, que fan aquella pinya o... Imagina't, si et parlo de Paco Boix, de Tom Brugués, de Gent Serra Moret, de Lluís Busquets, del Gómez, del Juncà, del Pitu Duran, del Manel Pagès, de l'Antonio Ramos, del Tanet Vila, de l'Echegoyen, imagina't, quasi res, eren una brutalitat, entrenar aquests jugadors era espectacular. I tu seguies seguint encara jove, menys 4 dies. Sí, i tant. 35 anys? Sí, 35 anys. Podríem dir-ho així. Alguns d'aquests, a la temporada 82-83, alguns d'aquests van desaparèixer i van aparèixer uns altres, però, bueno, Antoni Cuevas, que va ser un fitxatge espectacular pel rendiment que va donar. Era aquell temps que feia la Mila i el Sant Climent. Sí, senyor. I d'aquí hi havia algú que tenia... Vaig explicar amb alguns de l'ajut en Quimet Romans, tenia un borull per aquestes coses. Tenia un borull en Quimet i deia, allà al Sant Climent hi ha un jugador que ens pot anar molt bé. I el Pep Moler. I l'altre cau un poc davant. I tant. Bueno,
i tants, no? Després ficarem en una anècdota del partit de Sánchez-Pizjuán, però tira. De després o abans? Del partit, dins del partit. A dins del partit? Sí. No explico. Sí, explico, Perdoneu, Va ser la primera vegada que vaig fer un plantejament en un moment determinat que mai més es tornarà a fer. Resulta que estàvem a la segona part i ja anàvem 1-1, no? I em sembla que ens van expulsar un jugador i vaig fer 2 jugades temeràries, que és, com ells ens estaven apretant molt, Sánchez-Pizjuán, 30.000 persones, 30.000 de graus amb una coreografia espectacular, terrible, no? I vaig fer, saps que se t'encén la llum i dic, quan em surti bé em mataran. I resulta que per tapar tots els espais, perquè ells estaven ficant pilotes molt verticals, canvis d'orientació, sí, centrades d'esquerra a dreta, dreta a esquerra, i estàvem patint. Nosaltres, pensem una cosa, jugàvem amb un lateral dret, jugàvem amb un central, jugàvem amb un home lliure per darrere i jugàvem amb un lateral esquerre. És com si jugàvem abans. Després vam dir, es transformava en 2 centrals, no? Però un et jugava per darrere l'altre. Llavors, com que ens estàvem fent molt de mal, vaig fer sortir Pere Vilarrodà, que no l'havia fet sortir, i li vaig dir, Pere, tu ets la clau d'aquest partit. Per què? Perquè Pere Vilarrodà era un monstre a l'hora de portar la pilota, de tenir-la, era un jugador del València a una categoria infrahumana, superhumana, no? Llavors, Pere Vilarrodà va dir, mira, agafa la pilota i no la donis a ningú. Agafa la pilota, vés-te en un cantó o l'altre, però que et facin falta cada vegada. I d'aquesta manera vam endarrerir molt, o vam trencar molt la continuació de joc de l'equip contrari. I segona, que aquesta és forta. Li vaig dir al Pep Bolet, que estava a la mitja, li vaig dir, Pep, posa't de segon lliure. És a dir, vaig fer un lateral dret, un central i un lateral esquerre. I 2 lliures per darrere. I vaig dir, partit sona. I no en tenia. I el Busquets em deia, com, míster, com? I el vaig dir, posa't a l'esquerra. Vaig posar, sembla que el Bolet a l'esquerra i el Busquets a la dreta. I vaig dir, partiu la zona per darrere de la central del jet i cobriu els espais que ens vinguin a ficar. No van fer ni una ocasió. Ara, allò no estava treballat. Allò jo crec que no hi ha hagut ningú que hagi jugat així, en 2 lliures, no? Però va ser brutal, o sigui, ens va anar de la manera de jugar d'aquesta manera, perquè amb inferioritat, amb 30.000 ànimes allà apretant d'això... 36 graus. 36 graus de temperatura. 36 a les 9 de la nit, terrible. Això que acaba de dir Jordi és completament cert, perquè tinc aquí la pàgina del Mundo Deportivo Editat de Sevilla l'endemà i diu textualment el planteamiento táctico de Jordi Gonzalo fue la clave del éxito en el Sánchez-Pizjuán. Això sí que no ho havia llegit. No ho havia llegit? Doncs el corresponsal que es diu Ricardo Ríos, de Sevilla. Ho va publicar l'endemà mateix, per tant, corrobora una mica el que diu. I acaba amb una anècdota que diu, què diu aquí sota? El Rico Chapuzón, que surtin els que van tirar a la piscina de los lebreros amb el míster. Que surtin. No vaig tenir ni temps de treure la cartera de la butxaca. Cartera, res. Per què no portaves mòbil? No n'hi havies? No. Tenia l'any, va ser el millor guany de la meva vida, això segur. El hotel dels lebreros estava davant del Sánchez-Pizjuán, que es podia anar a peu i va acabar l'aire. Bé, tu ens vas portar de tercera a segona divisió B, i en aquesta segona divisió B donarem la paraula al míster Zalmaner perquè ens parla una mica també de com va arribar a Figueres. Com aniràs aquesta? En coche. ¿Lo encontraste, Figueres? ¿Lo encontraste? No, vamos a ver. Era una temporada en la cual había una reforma en las categorías. Entonces el Figueres intentó hacer un equipo potente para salvar esa reestructuración. Y el grupo catalán eligió en la Asamblea de Madrid
elegir el Grupo Norte. Antes el Figueras jugaba habitualmente con el Grupo Mediterráneo, pues porque entendía que había más posibilidades de conseguir el objetivo. Y para ello, pues pensaron que quizás un conocedor del Grupo Norte podía favorecer sus intereses. Entonces estuvieron indagando quién pudiera dirigir ese trabajo y se acercaron, y esto no lo conozco yo, me lo ha contado Nito Santos, que Emili Ibach pues, le encargó esa tarea y a través de Iñaki Sáez, el director deportivo del Atleti, le pidió pues, alguna referencia. Y bueno, yo era la segunda. La primera era Begoña, Juan Mari Begoña, pero por razones de estabilidad familiar y de estabilidad en lo profesional, porque él daba clases en un colegio, pues fue al segundo candidato, que en este caso era yo, y en mi caso yo pedí una excedencia en mi trabajo para intentar saber si valía para esto o no. ¿Compaginabas? Sí, como la mayoría en esa época era semiprofesional. Se llamaban amateur compensados. Yo tengo una anécdota, era una época de huelgas impresionantes. Recuerdo estando en el Baracaldo, pues bueno, hubo una asamblea en el vestuario para apoyar una huelga y eran 21 amateur compensados y un profesional solo. Hizo la huelga solo uno. O sea, bravo, ¿eh? O sea, es un navarro. Y bueno, esa era la época y entonces, bueno, pues aposté por venir aquí, hice una plantilla bastante coherente con el objetivo y la verdad que fue una maravilla, fue un paseo militar. Metimos 75 goles. O sea, era una fiesta cada partido que jugábamos aquí. ¿Tu experiencia se reducía un poco al juvenil de Balmaceda? ¿A la vez está? ¿No? A ver, yo tenía 35 años. Había hecho 4 años de juvenil, ¿Sí? había hecho en tercera división 2 años y luego 4 años en segunda B. O sea, Ya tenías algo. Sí, yo pensaba que sabía todo del fútbol y bueno, me di cuenta que era muy torpe. Y bueno, haciéndonos camino, como muchos otros, en este mundo difícil del fútbol. Había, para sacar el título nacional, había número clausus. Entonces, en Cataluña daban 10 carnés cada 4 años. En el País Vasco en concreto daban 4. Y entonces aspirar a un título, pues te lo tienes que trabajar. De manera que, bueno, luego la puesta en escena de ir con ese título a un club, pues tenía lo suyo. Cuando llegas aquí te piden, queremos subir, ya hemos estado unas temporadas en esta. No, la meta era quedarte en el grupo de segunda B, porque 10 descendían. Sí. Por lo tanto, esa era la meta. Pero bueno, vimos un recorrido muy grande con una plantilla impresionante. Hicisteis pequeño el campo de la Alfa. ¿Te quedó pequeño? Bueno, se llenaba casi siempre, es que era un espectáculo. Era un espectáculo. Marcar 75 goles se dice pronto, Yo creo que costó un micrófono. pero conseguirlos es más difícil. Es muy difícil. Cuevas metió 25, Luque metió un montón. Bueno, en fin, era un equipo muy ofensivo. Con Paco Martínez, con Bayona, con Arturo, con Pedro Atacós, Guitar, Manolo. O sea, les nombro y bueno, son colegas, ¿no? Pero en aquel momento estaban en una disciplina, porque el fútbol de antes, y me ha hecho recordar antes en el comentario de Jordi, se daban las primeras pinceladas en cuanto a la mejora en la condición física, la mejora en la disciplina táctica, porque veníamos de una época en la cual el futbolista
era más individual, era un futbolista menos cosido a la táctica. Había buenos futbolistas de unos contra unos, pero no había futbolistas de sacrificio, de idas, vueltas, retornos, coberturas, etcétera, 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 etcétera. Y bueno, se empezaron a poner, pues, en esta época que habla Jordi, esas primeras bases. Pere, agafa el micro, sisplau, perquè, clar, en Pere ho ha dit, en Pere ha estat jugador, abans que entrenador, i ha estat a les ordres del míster, de José Manuel Salamané, i de Jordi, i d'en Manel. Pere, i en Manel Déu també, efectivament. Pere, com, ja que som aquí, què recordes? Veig que ho tens obert, no? No, l'has tancat? Hi ha una... Sí. Sí, estava bé, no? Pere? Sí. Què? Bé, primer, per un moment, donar les gràcies a la Unió Esportiva Figueres, perquè... Sí, primer de tot... Gràcies, míster. Sí, Primer primer de tot, si permet donar les gràcies a la Unió Esportiva Figueres per poder organitzar aquest centenari, que una vegada cada 100 anys, com ho sabeu, i és tot un honor poder participar en ells. I a més també els organitzadors, tots els organitzadors, i totes les directives i totes les persones que des de ara fa 100 anys, avui, fa 100 anys, han format part d'aquest club que realment tot el que ha passat aquí, en el meu cas, ha sigut tot molt emotiu i molt honor, que és el que ara intentaré explicar. Record de totes aquestes persones que han format part, entrenadors, staff, presidents, jugadors, des del primer fins a avui, que acaba els 100 anys, doncs és un record per totes aquestes persones. Contestant la teva pregunta, Pitu, perquè vegis que estava aquí, si em permets, volia fer un comentari que, siguiendo lo que has dicho tú, Mané, decías que va a ser un paseo militar. Y yo estaba pensando, sí que realmente va a ser un paseo militar, porque físicamente nos pusiste como todos. Porque entrenábamos, la gente iba loca porque estaba habituado, como tú muy bien has dicho, que sobre todo una base física, no teníamos estrés de idas, vueltas, sino que llegábamos, nos parábamos, mirábamos, contemplábamos, veíamos como desde dentro veíamos el juego, y tú nos hiciste participar de otra manera, pero necesitábamos sobre todo una condición física excelente. Y nos daban unas palizas impresionantes. Entonces, el paseo militar sí que era, porque era entrenamiento, que esto venía después con el tema táctico, que el tema táctico, como tú también has dicho, prácticamente fuimos superiores, yo no sé si a todos, pero a una gran mayoría. Sobre todo por esta calidad que tú decías, ¿no? Teníamos davant en Luque, que era un excel·lent rematador de cap, teníem en Cuevas, com ha dit també en Jordi, que feia uns fitxatges impressionants, teníamos Manolo Valle por la banda, que entraba como una gacela, centraba impresionante, teníamos Arturo. Prácticamente yo creo en casa que este año, no sé si me lo puedes decir, ganamos todos los partidos menos uno, excepto uno que fue el Lleida, el último partido, que ya estábamos subidos, llevábamos no sé cuántos partidos que habíamos subido, y el último partido que jugamos en casa, para perdre 3. No, 3 partits que havíem pujat i per perdre amb el Lleida, però pràcticament ja ho havíem fet tota la feina, no? Aleshores tots aquests records que tens aquí en aquests moments son records excel·lents. Era mi primera temporada, yo venía de Osasuna, que yo también allí hacía muchos paseos militares, porque aquellas montañas me las conocía a todos, las montañas de los Pirineos, de allí, porque con Iván Brisic también corríamos a nivel físico mucho. A mí por eso cuando vine no me sorprendió tanto, pero vi que los compañeros que estaban al lado les sorprendió, pero después, como pensábamos muy bien en el aspecto táctico y sobre todo técnico, la gente estaba súper contenta. Jo crec que van ser totes les temporades que vaig estar aquí com a jugador, van ser un aprenentatge meu respecte a ells, perquè tots ells, Jordi, Manel, Jorge, han sigut mestres. De tots els entrenadors s'aprèn, de tots. Amb alguns aprens el que has de fer, amb els altres aprens el que mai has de fer. Vol dir que sempre hi ha un aprenentatge i realment va ser un aprenentatge positiu, perquè a part dels jugadors, el lideratge que tenia amb l'Esnal
el lideratge que tenia en Jordi i el lideratge que tenia en Jorge no eren usuals en aquell moment, no eren l'Esnal quan parlava de futbol, la gent l'escoltava i nosaltres l'escoltàvem i nosaltres l'enteníem el que volia i això era molt important i aleshores, i ho ha dit ell també, és veritat que van fer un gran equip, es verdad, pero los grandes equipos también hay que saberlo dirigir, porque hay muchos entrenadores que tienen grandes equipos y tampoco consiguen nada. En cambio, va tener un lideratge fantàstic, impressionant, va comunicar molt bé amb l'equip el que volia y nosotros posiblemente interpretamos también lo que tú nos comentabas, ¿no? Y yo pienso que va a ser un passeig, porque no solamente marcamos, aparte de marcar los goles, es que íbamos fuera de casa y me recuerdo que ganábamos y jugábamos muy bien y dábamos recitables y la gente salía muy contenta, sobre todo nosotros que ganábamos, ¿no? Pero yo pienso que fue un año fantástico y había un grupo excelente. Había un grupo de personas que, desde Pere Vilaroda que tú has dicho, todas las personas que tú has dicho, que has comentado, Arturo, Vicar, Paco Martínez, Bayona, etcétera, Paco Bosch, etcétera, era un grupo humano sensacional. Y de aquel grupo humano tuvo que transformarse deportivamente también excepcional, tenía que surgir una cosa excepcional, que fue como si hubiera sido a segunda división. Curiosament, es va pujar el 20 d'abril, avui som a 13. Dissabte vinent farà 33 anys que vam pujar. Dissabte. Es va guanyar 4-1 a l'Andorra, al FAC, i va ser aquell dia que vam pujar a la segona divisió. 33 anys. Bé, va ser una festa, jo m'acordo que va saltar al camp, el senyor alcalde, estava per allà, va saltar al camp, vam estar allà celebrant-ho, va ser una festa, però és que nosaltres ja ho pensàvem, perquè en ningú moment vàrem pensar que no podríem pujar, perquè els jugadors que estàvem allà veien com estaven jugant, veien quin era el nivell, i al canviar el grup, canviar de grup, de passar al grup més mediterrani a passar al grup més del nord, ens donava uns avantatges perquè nosaltres teníem jugadors tipus Cuevas, tipus Luque, que en casa, com tu has dit, els que eren quines, eren Luis Suárez, per dir d'alguna manera, tipus Cuevas i tipus Luque, i la pilota que arribava allà a l'àrea s'entrava en Vilanova, o tirava directament al gol, des de córner, que marcava un gol, que havies de fer aplaudir, levantar-te i aplaudir, no? I és el que feien els aquí. Jo penso que fa un any, abans havíem pujat amb en Jordi, que ja teníem els jugadors que estaven allí tenien una gran fase, amb en Jordi que va portar l'Esnal, doncs, fantàstic. Deixa que et digui dos paraules, dos noms concrets. El Pajarí Estradé i Òscar Baños. Et sona Òscar Baños? Me sona més el primer el Fajarín, perquè el Fajarín, jo recordo que, sí, per aquesta era una petita anècdota que m'explicava, era l'any del míster. El Pajarín, el primer cop que va anar, no hi havia el banderí de la Unió Esportiva Figueres. I no sé si va ser l'Ismael o qui va ser, però el segon cop que ens van per allà, però era com el míster, com una manera, perquè clar, tots els partits del nord passaven per allà i en aquell moment era el moment que els periodistes encara podien accedir a l'autocar. I no només accedir, sinó que accedien i a més provocaven. A l'anada i la tornada. Si havies guanyat no tant, però si perdies no provocaven. Bé, i aleshores recordo que hi havia en Pitu, que en Pitu pràcticament se sentava al seu lloc, a la part de davant. No, només mirava pel·lícules. Perquè aquesta pel·lícula és molt bona, perquè això, perquè l'altre, aquest actor, perfecte, professional de pel·lícules. Què? No, l'has parat? No, si podia no, mestre. Sí, aleshores es posava allà. I jo recordo que, com que la nit abans suposo que havien fet també, treballaven molt, els periodistes, i aleshores la nit abans ens anaven a dormir molt tard, i recordo que el primer que feien quan arribava allà es podien a dormir, i estava a punt d'arribar i l'Estradé era un crac. No tardava ni 10 segons a dormir-se. Recordo que l'Adolf Estradé, no? Sí.
després. I l'única manera de despertar, que el podíem despertar, era com arribava, a punt d'arribar al Fajarín, que és aquí dèiem, Estradé, al Fajarín! Si s'acaba allà, ens despertaven, ja sabien el que havia de fer, baixàvem, esmorzàvem, o dinàvem i es posaven allà. Però bé, participàvem molt d'aquestes victòries i també es posava de tant en tant a darrere, perquè a darrere hi havia diferents parts de l'autobús, no? Al davant de tot que hi havia els místers, hi havia els místers de la part més conservadora perquè estaven allà més serios, la part del mig, la part que a vegades dormien i a vegades xerraven i a vegades escoltaven música, etc. I la part final, que eren els 3 o 4, que aquí hi havia una o dues taules, a vegades hi havia una, i si hi havia vegades que hi havia 2 taules, hi havia la taula que en dèiem la taula dels botifarreros i posàvem allà i vinga a fotre botifarres, remigios, i des que sortíem a Figueres fins que arribàvem al norte, doncs jugant a cartes, i quan acabava el partit el mateix, ens tornàvem col·locats, fotíem a darrere, remigi, botifarra, ara guanyo, ara perdo, i vinga a criticar, i es posaven tots allà, aleshores sempre eren els mateixos, els que estaven a davant, els que estaven al mig, els que estaven a darrere. L'altra paraula era l'Hostal Carballos, ahir vam estar 10 dies, va començar la temporada aquella famosa de l'ascens i el míster ens va tocar 2 partits seguits a jugar a Galícia, aquí a Arousa i a Pontevedra. I vam tornar de Galícia amb una victòria i un empat. I el míster va demanar a la Junta Directiva si es podia fer un esforç de quedar-nos concentrats a Galícia. I va ser una concentració que també jo vaig aconseguir que em paguessin l'estada. També la cadena Copa em va pagar l'estada durant 10 dies a l'Hostal dels Carballos, evidentment, amb el vostre menú i tot el que fèieu, i els entrenaments vam estar 10 dies allà concentrats, i en un moment donat em sembla que va ser important, perquè ella arribava, coneixia la plantilla, i estar 10 dies visquent dia a dia, no només els entrenaments de Figueres, crec que podia haver tingut quelcom d'important per començar tan bé la temporada de l'ascens. No, evidentment, havia arribat, però ja havíem fet una nova temporada, estava començant i recordo que era la primera vegada, crec que van anar 2 vegades aquí, crec que otra vez també fuimos por el norte i van a jugar a Compostela i que van anar aquí. García de Rosa, Pontevedra i Compostela. Exactament, i també van anar-hi, no? Perquè va ser sensacional. I van ser dies de compartir moltes vivències, de conèixer-los una mica més, perquè el primer any del míster 7 o 8 jugadors nous éramos, i tot i que molts venien i havíem estat junts a Barcelona, el tema de Guitar, Tito Valor, Artur ens coneixíem, jo, Paco Martín, Bayona, que ens coneixíem d'Osasuna, etc. Però encara ens faltava una mica de relació, i penso que aquests 10 dies allà de compartir vivències i de conèixer-nos es va anar perfecte. I de bon menjar, perquè el menjar va ser sensacional, va ser excel·lent. Mister, aquel año, ayúdame, no es una anécdota, es real, nos las tuvimos con Burgos y Alavés. Pero básicamente quiero recordar que el Burgos, no sé si hay alguien aquí que ha arbitrado muchos años y se puede acordar, creo que fue por Burgos, un partido que el Burgos pierde en casa y hay un escándalo monumental y que arbitra un señor que se llama Rafael Aparici, y desde ahí empieza a hacer sonar de que el Figueras había juntado a Rafael Aparici para perjudicar al Burgos y así el Figueras sumar más diferencia con el Burgos. ¿A tú te llegó esto? No tengo ni idea, aparte que esa memoria no corresponde. Sí, me acuerdo una anécdota, a través de cuando la inauguración del campo ya era la temporada siguiente, creo que una anécdota que luego me ha perseguido. Aquí jugando contra el Elche se disparó el riego por el cambio de hora o por no sé cuál fue la razón. Y nos quedamos parados y el Elche marcó gol. Nos empató 1. Pitaba Díaz Vega, que luego fue gran árbitro internacional, y al cabo de ese, bueno, en la rueda de prensa fui tan pardillo que bueno, pues opiné con cierta ironía, pero bueno, una ironía que parece que no gustó. Me preguntaron a ver qué me había parecido aquello y contesté más o menos, que bueno, no entiendo qué es lo que ha ocurrido, lo único que me he fijado en ese momento
han sido las zapatillas que lleva el árbitro, que eran marcas Kelme. Y los propietarios eran el presidente. Ah, el presidente era. Sí. Y bueno, eso quedó así, y al cabo de 7 8 años, en un partido en primera, me llamó a capítulo antes de empezar el partido y dice: quiero que veas las botas que llevo. Y me acordaba, no tenía ni idea de quién estaba hablando. Y al cabo ya había acabado el partido, ahora eso te vas repasando historias. Tú estabas con las zapatillas, no con el partido. No, 7 años, 7 años o 8. Tío, fíjate tú cómo están los árbitros. No eran Kelme. ¿Por qué no terminaste la temporada en segunda? ¿Qué recuerdas de...? Bueno, eso hay que preguntar un poco a la junta directiva. Yo creo que se equivocaron, pero bueno, tampoco... Sí, se equivocaron porque resulta que aquel año también había una reestructuración. Se terminó en 3 grupos, ¿no? Del 1 al 6, del 6 al 12, del 12 al 10, algo así. Pues. Sí. Es verdad. Y después no se celebró. Porque además tampoco hubiera bajado, porque creo que... No hubo nada, no hubo nada. Bueno, o sea, por lo cual, si era para resolver un problema, no se resolvió porque no se produjo el problema. Y segundo, bueno, o sea, el equipo va a explicar un poco cómo se procede o cómo procedía yo con relación a la composición de las plantillas en las cuales yo podía intervenir o no. En este caso, pues bueno, accedía a que la plantilla fuera un poco corta, un poco mejor pagada, ateniéndose al presupuesto, pero con la idea de que en diciembre se reforzaran esas 2, 3, 4 posiciones en las cuales veías debilidad. Y no se produjo, porque íbamos bastante bien en esa época. Y bueno, pues desde ahí hasta febrero, por cierto, 23F, y bueno, pues ahí se acabó la historia. No pasa absolutamente nada. No, de todas maneras no te fue mal a partir de ahí. No, que ya te estoy diciendo. Nada mal, no, aquí a nivel personal cuando pero ya te estoy diciendo que bueno, son cosas que ocurren en el fútbol, que bueno, una merma de resultados y bueno, se intenta cambiar por otro. Y bueno, pues uno tiene que estar sujeto también a ese tipo de criterios, y así lo acepté con bastante deportividad. Tú fuiste el que hizo el cambio del Alfa al Vilaterín. Sí. El campo, bueno, pues con el señor alcalde y con Luis Aldami dirigiendo la obra, pues la verdad que fue una inauguración apoteósica. Ganarle al Barça 3-1 con aquel Barça, iniciar una temporada de esas características en pleno agosto estival, llegando al campo, pues bueno, todo un lujo, que fue envidia de mucha gente, y bueno, pues fue portada en los mejores, todos los periódicos deportivos y no deportivos de Cataluña. Creo que fue un flash impresionante para Figueres. Sí. 91-92. Jorge d'Alessandro, Sí. el Manel Pagès, l'Ismael dos Santos, en Pere Bentegós i molts més. Agafa més propera, que bé, perquè ho podem fer a dur. Manel, tu vas estar sentat durant 2 temporades? No. Una? Bueno, sí, 2, però mejor yo una. Com ho has dit? Vas dir una de bona i una de dolenta. Per què ho dius, dolenta? Home, el segon any va entrar a Colomines i va acabar pitjor luxe. Sí. Com? Sí. Escalaica, que baixem. Però anem al bo. Sí. Et ve buscar Jorge o la Junta, volen algun home de confiança que conegui per casa? Com acabes de mà dreta de Jorge? Realment, si t'ho haig de dir amb sinceritat, si sé exactament per què, Que no ho saps. no t'ho puc dir, però sé que l'any anterior havia estat una mica al Sitjà
I no sé si va marxar per algun programa personal o perquè no s'entenien, o el que sigui. I en aquell moment jo tenia, per assumptes professionals de feina, relació amb el Black, i em va vindre a buscar ell.